que poner la tarima, ¿no? Hay que poner primero la tarima aquí. Vale, vale. Canalleta, anem fent temps, perquè aquí el Mateu Salvat, fotògraf històric de Riudoms, està fent. Mateu Salvat, l'escultura d'aquí baix, és la que ha inspirat la figura que veurem aquí. I per tant, si avui podem siguin presents, i jo crec que en quedarà una mica perquè després l'edat. Totes les pinces fora. Doncs vinga, estirem. 1, 2, 3. Estira, estira, Arnau. Estira. Val, per aquí. A veure, que no trenquem res. Què s'assembla? Un aplaudiment, un fort aplaudiment. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do, i ara, evidentment, li farem algunes preguntes a l'edat. Però potser amb aquesta, el que té d'important, que a més té molts quilos de xocolata, que potser se n'anem entre, he dit uns 150, potser este Parc Güell es va obrir al públic, i llavors ens van citar al Parc Güell. Quedava el motllo fet de guix, però no el teníem, i llavors ens vam posar... Mira'm aquí tu.